Bon dia i benvinguts de nou a La Mirada. Capdepera ha viscut aquest cap de setmana un salt en el temps fins a l'edat mitjana. Milers de persones han passejat per aquest mercat que enguany arriba a la 14a edició. Indumentària de l'època, balls, música i el castell de Capdepera com a escenari principal simulaven perfectament un mercat del segle XV. Si un poble de Mallorca es transforma durant la seva fira, aquest és Capdepera. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el mercat medieval més variat, original i més ben ambientat de tots els que es fan a l'illa. Els milers de visitants que han pujat al castell així ho asseguren. Durant tot el cap de setmana, el mercat medieval de Capdepera ha despertat la curiositat de milers de visitants. S'han gaudit amb la música, els espectacles i les paradetes que simbolitzaven l'edat mitjana. Durant tot el cap de setmana, el mercat medieval ha despertat la curiositat de milers de visitants que han gaudit en la música, els espectacles i les paradetes que simbolitzaven l'edat mitjana. Es una cosa fantástica porque se da a conocer a nuestro pueblo y es una cosa que viene de toda la isla. Incluso esta mañana me han hecho comentarios que viene gente de fuera, que viene gente de fuera. Y esto tiene que seguir porque esto da mucha vida al pueblo y es una cosa muy bonita. Lo que más me ha gustado es la variedad de cosas diferentes que hay, que no estamos acostumbrados a verla. Creo que es una fila de las más completas que yo he asistido. A mí la figuración, el cambiar, el ver cómo visten, los puestecitos, el ambiente que hay, mucho turista, muy bien, muy bien. Nos gusta el ambiente sobre todo, el ambiente, todo el mundo vestido de época y además que las casetas, por supuesto. ¿Y a ti qué te gusta más, María? No. ¿Te gusta más? ¿Algún regalo que te lleves de vez en cuando también, verdad? Sí. Sí, pero bueno, sobre todo el ambiente que se hace, que es muy auténtico, o parece, intenta ser un poco auténtico. El destremer és original que hi ha a Mallorca. Només la pujada magnífica que té el castell, la troba especial. Llavors tot el que hi ha de l'art i de les coses elaborades artesanals són excepcionals. No la troba a altres fires, és molt poc habitual. Bueno, jo m'encanta, jo venc cada any perquè m'encanta i perquè per molt de puestos que hi hagi al mercat medieval, aquí com en el castell no se viu igual i a mi m'encanta. M'encanta l'artesania i i aquí trobes coses molt especials. M'encanta. Bona gent de Capdepera! Escoltau aquest joglar! Escoltau-lo aquí contar la història verdadera i una poció que espera que tots la vulgueu tastar. Des de temps immemorial les herbes de Camp Planetes fan ses canonades netes de tot el buc corporal i són un bon cordial per agar-lo les estretes. Són herbes antiespasmòdiques. I també que adminatives. Bonifiquen ses inhibes. Si se prenen dosis mòdiques. I són un puntet narcòtiques. En dosis no tan agressives. Els nervis solen calmar. I els dolors premenstruals. Són herbes estomacals, molt bones per rebassar la sang. I per expulsar les ventositats com cal. Molt guapo, molt guapo, és molt guapo, és un lloc, no havíem vingut mai, hem vingut, som d'Inca, hem vingut a veure-lo, és molt guapo, està molt cuco, està molt ben conservat i feien la volteta. Me gusta sobretot la música que ponen, así, el tipo ambiente medieval, hace como que inspira más la cosa, la verdad es que está muy bien, y la pista del castillo y todo son preciosas. Som de Solla i hem vingut
d'excursió aquí. I és el segon any que venim, us agrada molt i és una fira preciosa. Han fet molta propaganda i, en fi, això. Sí, muy bonito. Nos encanta. Nos encanta mucho Mallorca. Nos hace vivir los tiempos de, sí, de atrás. Venimos cada año. Sí, es muy chulo, muy bien. Molt bé, hem pujat per el Puig Castell i ens ha agradat molt, unes vistes impressionants. I la fira també hi ha molta cosa per veure i per fer coses i això. Molt bé. I continuem amb més festes a la població de Puigdenvall.